la imatge de la lleialtat sansenca començarà a canviar en pocs dies. Es convertirà en un equipament municipal de 2.000 metres quadrats, una notícia que ha estat molt ben rebuda pels veïns. Em sembla molt bé, perquè fa molts anys que estava així aturat. Sí. Jo l'havia conegut com sala de festes, eh? Però no havia estat mai, però havia passat moltes vegades quan funcionava. Yo creo que siempre hace falta cosas para el barrio, para mayores, para niños, sobre todo para invierno, sitio donde reunirse la gente. Tot i la transformació de l'edifici, segons el projecte dissenyat per H Arquitectes, la lleialtat en conservarà els elements històrics. Així, els finestrals o les sales principals que configuraven l'edifici original seran els espais principals al voltant dels quals s'estructurarà tota la instal·lació. Veurem ja la transformació d'un equipament municipal que feia molts anys que estava abandonat, que aquest regidor va voler prioritzar des del primer dia. Hem fet un procés participatiu molt llarg i molt important i molt exitós. Per tant, tindrem un nou equipament per a les entitats. Les obres tindran un cost de més de 4 milions d'euros i està previst que durant el gener del 2016 torni l'activitat a aquest edifici protegit pel Catàleg de Patrimoni Arquitectònic de la ciutat.